Sessió plenària. El consistori Morella celebrava aquest dijous el ple ordinari del mes de novembre, una sessió en la qual es tractaven punts com la prestació del servei de gestió de recollida de residus o les mesures requerides pel Ministeri d'Hisenda del seguiment del pla d'ajust. Obres d'espai firal. L'Ajuntament de Morella garanteix que les obres de l'espai firal estaran enllestides per al mes de desembre. Després de la preocupació traslladada pel Partit Socialista al ple d'aquest dijous, l'equip de govern afirmava que les activitats programades per al mes de desembre en aquest espai es podran realitzar. Cimera d'alcaldes. La Diputació de Castelló posarà en marxa el Pla Pobles amb Futur per al 2025. Així ho ha anunciat la presidenta de l'ens provincial, Marta Barrachina, en la sexta cimera d'alcaldes celebrada aquest dijous, que ha reunit els representants dels 135 municipis. El pla comptarà amb 4,7 milions d'euros per a dotar de més seguretat, més mobilitat, infraestructures, conciliació i economia. Agenda cultural. Concerts i actes per celebrar Santa Cecília arreu de la comarca dels Ports, però també tenim activitats per commemorar el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Són algunes de les activitats del cap de setmana que repassem en uns minuts. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És divendres 22 de novembre. Comencem. Aquest dijous, l'Ajuntament de Morella celebrava la sessió ordinària del mes de novembre amb diferents punts sobre la taula. En el ple s'aprovava per unanimitat la declaració institucional de suport i solidaritat amb les víctimes i afectats per la Dana, presentada pel grup socialista, i la declaració institucional pel 25N. L'Ajuntament de Morella va ratificar en el ple celebrat aquest dijous el reglament per a la prestació del servei de gestió de recollida de residus als municipis de Castelló que proposa la Diputació Provincial. Aquest punt ja es va tractar en l'anterior plenari, però no es va poder tramitar perquè l'equip de govern no va portar la documentació pertinent. Ahir va comptar amb els vots a favor d'Independents per Morella i Partit Popular i l'abstenció del PSPB. A continuació, ratificava la resolució de l'alcaldia d'assumir el compromís d'aprovar les mesures del Ministeri d'Hisenda per al seguiment del Pla d'Ajust de l'Ajuntament. Els grups socialista i popular es van abstindre i es va aprovar sols amb el vot favorable dels quatre regidors de l'equip de govern. I és que des de l'oposició es va posar de manifest l'incompliment i retard del procés de tramitació que demana el Ministeri. La petició ens arriba el dia següent de l'anterior plenari i el Ministeri d'Hisenda ens demana en primer terme que busquem la documentació i després que ho enviem en el decret abans dels 15 dies i en la ratificació del plenari després. Això és exactament el que ens demana el Ministeri d'Hisenda. Exactament. Que per decret enviem aquesta comunicació i que després el plenari ho ratifiqui. El Ministeri, al final, el que fa durant aquests dies és reiterar la documentació de dos dies abans que s'acabés el termini. Estarem nosaltres en contacte amb ells, des de la part d'Hisenda, s'estarà en contacte amb el Ministeri per telèfon per aclarir tots els dubtes que al final anàvem tenint, de la documentació, etc. I per aclarir també, més allà de l'escrit, de què tractava aquestes reclamacions de documentació que hi havia i per escrit hem tingut una nova comunicació que ha presentat en el Ministeri, però sí per telèfon, ja que després d'enviar-ho, òbviament, es parli per telèfon, primer per aclarir que estigui tot correctament i enviat correctament, i això sobretot per això, per assegurar-se, i per assegurar-se que s'havia fet com tocava. I efectivament el Ministeri ens diu que sí, que era el decret, i després ho portarem a ratificar per ple, o sigui que demani els dos processos. Vols dir que al Ministeri un decret li va bé, sí, però si al Ministeri el Ministeri complís la legislació, li pot valer una ratificació de decret i que passa pel ple. Però vostè és l'alcalde d'ací de Morella, d'esta corporació, i lo lògic és, i més en este punt, que se clarifiquen tots aquests dubtes i que se faci per ple.
perquè si no, ens vol fer partícips d'unes decisions que vostè ha pres unilateralment. I això és el que li he dit el mateix en el punt anterior. És a dir, el que estem criticant és la manera de procedir que han tingut vostès amb no han complit el termini. M'ha dit exactament igual el portaveu popular respecte a això, esperar a l'últim dia, enviar això, no informar a cap dels grups el termini, evidentment l'hauran complit, però entendran que nosaltres no participarem de ser partícips, valga la redundància, en aquesta forma de procedir respecte a això, perquè el correu ho indica molt clar, que l'acord ha de ser per plenum. Per tant, crec que li parlo, no puc parlar en nom del grup popular, però en nom del grup socialista, li puc dir ben clar que costa ben poc de dir, ens ha arribat això, que sabeu que per fer un ràpid tal o fer un plenum tal. Això li costa tant, Bernabé. L'expedient que se mos ha pujat per a aquest plenari, per a aquesta ratificació d'un decret, se mos ha afegit documentació i informació que crec que és substancial i diferent en alguns punts a la que se mos va gravar en setembre. I jo crec que així està una mica la gravetat de lo que vaig a dir a continuació. Un dels documents que s'ha pujat a l'expedient a este que no està en setembre diu, dic literal, parece que las medidas grabadas en el Ministerio, les que grave l'Ajuntament en funció a les mesures del pla d'ajust que se va aprovar en setembre, suman 164.000 euros, però que no són suficientes perquè falten altres 100.000. Diu un document d'este Ajuntament que se puja a l'expedient. Entenc que parlant en aquestes conversacions en el Ministeri. Se graven una sèrie de mesures del pla d'ajust que sumen 164.000 euros i el Ministeri li diu, no, me tienes que poner más medidas, 100.000 euros más, de les quals en aquest pla d'ajust que se va aprovar en setembre no estaven. Això ho sabem ara. I on estan aquests 100.000 euros que se suposa que s'han gravat de més? Tant la declaració institucional del Dia Internacional per la Eliminació de les Violències Masclistes com la presentada per el grup socialista com a suport i solidaritat amb les víctimes i afectats per la dana van ser aprovades per unanimitat. La moció presentada per el Partit Popular per a que realitzi una auditoria en els comptes de l'Ajuntament i les seves empreses públiques també va ser aprovada amb els 6 vots d'Independents i Grup Popular. Les eleccions se va fer el nou Ajuntament era una de les coses, un condicionant que nosaltres vam demanar des del primer moment, que vosaltres també porteu en les vostres propostes de govern i encara no ha arribat. I crec que és important. Totes les propostes, l'acord és que l'Ajuntament de Morella proceda en el plazo màxim d'un mes a la contratació d'una empresa especialitzada que no hi ha tingut ningún tipus de relació directa o indirecta amb el propi Ajuntament o con sus empresas dependientes, para la realización de los trabajos propios de una auditoría financiera que emita un informe sobre la realidad financiera del Ayuntamiento de Morella y sus sociedades dependientes. El trabajo de análisis tendrá un alcance temporal de 5 anualidades como mínimo. 2. El trabajo de auditoría se ha de centrar en la verificación de la realidad de los derechos reconocidos por el Ayuntamiento de Morella y sus empresas públicas dependientes, así como del grado de cobros y liquidez de estos. 3. El plazo máximo para la emisión del informe de auditoría no podrá ser superior a los 60 días. Y 4. Que de los resultados del informe de auditoría se dé copia a todos los vecinos de Morella. Nos ha portat a terme fins ara per la situació d'absoluta ruïna i quiebra de l'Ajuntament de Morella i precisament aquesta auditoria és per a traure a la llum el tema d'aquesta total quebra de l'Ajuntament de Morella que estem parlant. Si estem parlant que el Ministeri ens està enviant aquestes comunicacions de la Nova d'Ajust que ens demana que reduir, no és perquè sí, perquè tots els veïns de Morella ho saben, no? Estem parlant que Morella, la situació econòmica que té, és terrible. És dels pocs ajuntaments que està en perill directe i dia a dia, desintervingut per el Ministeri,
i començar a tancar tots els serveis que ofereix el consistori. Jo crec que això, i com he dit en molts plenaris, és el que tots volem evitar i per això s'ha de fer tot aquest treball. I l'auditoria per a nosaltres és fonamental per a que tots els veïns i veïnes de Mollet coneguin on han marxat al final tots els diners, tots els recursos de l'Ajuntament de Morella. El grup socialista es va abstindre, alegant que ja fa un any que l'alcalde va anunciar que aquesta auditoria estaria llesta a primers de 2024 i que a dia d'avui encara no s'ha realitzat. A més, apunta des de les files socialistes que tant els comptes de l'Ajuntament com els del CISE estan perfectament auditats cada any pel Tribunal de Comptes i els organismes adients i que darrere de l'exigència de l'auditoria s'amaga la voluntat de paralitzar la gestió municipal i la inacció de l'equip de govern en la gestió diària. CISE té auditats els comptes. Sí, sí, auditats. Sorpresa, aquestes auditories les tenen, ja les poden fer públiques. Les tenen a la seva disposició, al igual que tots els comptes de tots els anys de l'Ajuntament i de totes les empreses. Allí estan, les tenen fetes. Per tant, espero que no se participe, com diu l'escrit presentat, una part que no ha llegit Jesús Ortiz, que diu que nunca se rindieron cuentas, nunca se cuantificó correctamente la deuda, nunca se expresó claramente el importe adeudado. Això és fals. Això és fals. Si no, és que estem ficant en dubte les secretaries d'intervenció, les auditories de CISE, si no és que estem ficant en dubte el treball tècnic professional o el que s'ha registrat a la Sindicatura i Tribunal de Comptes. I això és el que estaríem fent per aquesta moció. O és que, a més, volen suplantar la supervisió a la intervenció tècnica municipal, que és qui té la competència exclusiva per fer-ho i no emplear en aquesta moció. Això ho té clar, senyor alcalde? Suposo que li ho podrà traslladar al respecte també la pròpia secretària. En el despatx extraordinari, el Partit Popular va presentar una altra moció per a que les ajudes dels fons de cooperació de 2025 es destinen exclusivament a les quatre pedanies de Morella. L'equip de govern va donar suport a la iniciativa. El grup socialista va demanar que s'acordari amb els veïns de Xiva, Hortells, La Pobleta i Herbeset les inversions a realitzar i repartir els fons de la manera més justa possible. No entenien per què l'Ajuntament de Morella no podia contratar un altre professor, no entenien per què podia hi haver una hora més de guarderia. El senyor Ramsés està així. I van estar... El debat al voltant de l'estat de les obres de l'espai firal també ha centrat gran part de la sessió plenària. Des del grup socialista mostraven la seva preocupació davant l'endarreriment que porten els treballs i a la vista de propers esdeveniments en aquest espai. En aquest sentit, des de l'equip de govern garanteixen que per al mes de desembre l'espai estarà enllestit per utilitzar-lo. Les obres de l'espai firal realment estan donant algun mal de cap, sobretot perquè a tots ens agradaria que aniguin més ràpid del que van, i nosaltres estem des del primer dia apretant a l'empresa que es va quedar la licitació. En ella sí que hem arribat a l'acord que les obres es vagin fent, però que sí o sí durant el mes de desembre, per exemple, hem de deixar enllestit l'espai, no?, parar les activitats d'obra perquè es puguin fer actuacions com el desfile, com el sopar d'empreses, com també al final el cap d'any, o inclús després ja el posar-nos en el joc ambient, no?, que són activitats que s'han de fer allí en el local polivalent que tenim a Morella. Per tant, bàsicament és això, estem tots els dies parlant en l'empresa adjudicatària i al final va fent les obres a poc, a tots ens agradaria que correguin més, però bé, no perillen les actuacions així que van avançant. La Diputació de Castelló posarà en marxa el Pla Pobles amb Futur per al 2025. Així ho ha anunciat la presidenta de l'ens provincial, Marta Barrachina, en la sexta cimera d'alcaldes celebrada aquest dijous, que ha reunit els representants dels 135 municipis de la província. El pla anunciat per l'ens provincial estarà dotat de 4,7 milions d'euros i vol garantir de més seguretat, mobilitat, infraestructures, conciliació i economia als municipis de la província. El
pla contempla un augment del 50% fins a aconseguir els 300.000 euros per a dotar de més seguretat apostant pels guardes rurals. També amb 300.000 euros es crearà un servei de transport a demanda, s'incrementarà fins als 800.000 euros el contracte de manteniment de carreteres i es crearà un nou contracte de vies secundàries. En l'àmbit de conciliació, l'ens provincial pretén destinar 3 milions d'euros, el que suposarà un 54% més que l'any anterior per a les unitats de conciliació familiar, el servei d'autonomia personal i les escoletes matineres. I finalment, amb una línia econòmica de 100.000 euros, es pretén incentivar la instal·lació d'autònoms als pobles de l'interior de la província. La cimera també servia per a fer un repàs de les accions del govern durant aquest últim any i mig. I des de la Unió de Llauradors i Ramaders reclamen deduccions fiscals per a les donacions solidàries per la dana i excepcions fiscals per als beneficiats d'ajudes privades, garantint que aquestes no s'incloguen en la base imposable de l'IRPF ni de l'impost de societats i evitant així, diuen, una càrrega fiscal injusta per als afectats. D'altra banda, des de la Unió es continua demanant l'ampliació de les zones afectades pel temporal, entre les que s'inclou alguns municipis de la comarca dels Ports, com són Vallibona, Morella, Vilafranca i el Maestrat, Benassal, Catí o Xert. L'organització també demana reduir el llindatge de dany del 40% al 30% per accedir a ajudes i augmentar el límit de les ajudes de 25.000 a 42.000 euros i reduir els impostos per als vehicles i maquinària agrícola que els afectats necessiten adquirir com a reposició. La quarta edició de l'Avant ha arribat a Vilafranca amb la presentació del treball de Jordi Mitjà que ha fet durant la seva residència artística final de carrera. Aquest reflexiona sobre la despatrimonialització a partir de la seva experiència amb la fàbrica Marie Claire. A l'acte també hi van participar Sílvia Miralles i Javier Soligó com a moderadors. Vilafranca, juntament amb Forcall, és un dels 5 pobles que participen guany en el projecte cultural Avant. En aquesta quarta edició, el lema és despatrimonialitzar allò patrimonialitzable. En aquest sentit, l'artista Jordi Mitjà va presentar ahir el seu projecte final de carrera, el qual està vinculat amb l'empresa vilafranquina Marie Claire. Tot i que inicialment volia evitar treballar sobre aquest emblema industrial, el fet d'accedir-hi només des de fora i el contrast entre la natura i les naus el va fascinar. Jo vaig estar menys d'una setmana a Vilafranca, fascinat pel poble, amb el grup que ens portava amunt i avall, i no volia treballar sol a la Marie Claire, però és un element tan potent del poble que al final no vaig... L'únic lloc on no vàrem poder entrar a l'interior de la fàbrica, i em vaig obsessionar realment amb la Marie Claire, vaig estudiar una mica la història, i he fet un treball que parla una mica de la fàbrica, de la fàbrica en si, d'això que us ha quedat, que teniu i que és un element important. Així, l'objectiu del seu treball és reinterpretar elements quotidians, com la reutilització de calces per filtrar pintures, donant-los un nou significat en relació a la fàbrica. L'últim estadi de la mitja és quan les dones tenen una carrera a les mitges, doncs, que és una cosa molt intel·ligent, aquesta reutilització de la calça per filtrar pintures. No? I vaig recuperar també uns anuncis de Marie Claire que tenia d'unes revistes antigues i tal, i les vaig enfundar en mitges, i vaig estar treballant en mitges de gent d'aquí del poble i de Vilafranca, i la veritat és que és un projecte una mica improvisat, una gran càrrega d'improvisació, però que fa un comentari, d'alguna manera, sobre quin serà, em vull preguntar quin serà el futur de la fàbrica, quina vinculació té la fàbrica amb el poble, com la fàbrica ha condicionat la vida del poble, que això ja ho sabeu millor vosaltres que jo, evidentment, i res més, es queda en el comentari també i en la intuïció com a artista de què passa en tot això. No? A través d'aquestes residències es busca generar noves perspectives i reinterpretacions del patrimoni i és per això que durant el procés han sorgit moltes més propostes, com la de donar un nou ús als murs de pedra en sec. A les persones que ens han ajudat, ens han acompanyat durant el procés, que ens han mostrat tot el poble té moltes possibilitats i només una cosa que en algun moment vaig tenir una idea que era inviable pel projecte de plantar vinya en un terreny d'aquests
que teniu parcel·lats amb murs de pedra seca i fer-la créixer aquí i fer vida a Vilafranca. No? És una idea molt boja, però bueno, pensava, bueno, potser una idea, també un comentari, també, que és inviable amb el pressupost que tenim, però un comentari també podria ser sobre la viabilitat o no de reinventar-se, no? Com un poble es pot reinventar amb altres usos dels llocs i de les coses. La despatrimonialització s'erigeix com un acte de rebeldia, un procés que desafia els criteris tradicionals que han definit el patrimoni. Al qüestionar el que s'ha considerat patrimoni, s'obri la porta a un nou diàleg que inclou les veus que han estat relegades a l'oblit. En fer-ho, podem evaluar les identitats culturals que han quedat subordinades, relegant un nou alè a les narracions que constitueixen la nostra memòria col·lectiva. Així, la despatrimonialització es converteix en un camí cap a la llibertat, on cada cultura pot reivindicar la seva història i expressar la seva essència sense les limitacions d'un passat idealitzat. En l'agenda cultural, actes i concerts per Santa Cecília que comencen ja aquesta nit, però també tenim actes per commemorar el 25N, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Tota l'agenda ens la detalla la nostra companya Àngela Beltrán. Hola, Àngela. Hola, Alba. Comencem el repàs per Morella. Esta tarda tenim l'entrega de premis de la Festa del Comerç a partir de les 7:30 de la tarda a l'Ajuntament i a les 10:30 de la nit la banda oferirà el seu concert de Santa Cecília. A més, dissabte a les 10 replegarà els nous músics i després els integrants de la Mata i diumenge a les 12:30 farà una nova cercavila. També la rondalla farà el seu concert de Santa Cecília. Serà el dissabte a les 6 de la tarda. A més, recordem que el dissabte a les 11 del matí Estela Buenaventura oferirà una xerrada sobre pornografia i el diumenge tenim cinema amb la pel·lícula El Consentimiento. A Vilafranca, avui a les 5:30 de la tarda, Enrique García oferirà una xerrada a la Casa Social sobre la salut de persones majors i el diumenge a les 7 de la tarda a la Sala Carles Pons s'acollirà el concert La Estafa de la Vida Adulta. D'altra banda, Forcall també celebra Santa Cecília amb el concert del grup El Forcat dels Ports avui a les 8 de la tarda a la Sala d'Actes de l'Ajuntament. Un altre dels pobles en celebrar la festa en honor a la patrona dels músics és Cintorres i ho farà dissabte a les 11 amb una cercavila pel carrer arreplegant els nous músics. A continuació, la missa dedicada a la patrona. I a les 7 de la tarda tenim nit de contes a l'oficina de turisme amb Tània Muñoz i Julián González a l'acordió. D'altra banda, amb motiu del 25N, diumenge a les 11 es farà la lectura del manifest al porxo de l'Ajuntament i a les 11:30 l'Associació Cultural Almàciga oferirà un taller de fotografia a la biblioteca. Per la seva banda, Villores celebra el Dia Internacional contra l'Erradicació de la Violència Masclista dissabte a les 5:30 de la tarda amb la presentació de llibres Afers Juvenils de Maria Dolors Añón i l'última primavera d'Amparo Bellido. Finalment, Benassal ha preparat per dissabte a les 12 un recital poètic al Museu Teresita Pascual i a les 5:30 acollirà el concert de Pau Alabajos, La Paraula Viva i Amarga, en homenatge a Vicent Andrés Estellers. Serà al Fort de Dalt. Tots els beneficis es destinaran als afectats per la Dana. I això és tot. Que passen un bon cap de setmana. I com cada divendres, un nou número del setmanari Notícies i al carrer destacant en portada els premis de la Festa del Comerç 2024. A més del recull d'informació de tota la setmana, el número 1625 ens porta l'entrevista amb Laura Batiste, cantant i la representant de Nord la Televisió Comarcal al Festival de Música de la Xarxa, l'OPFest. Els apunts històrics de Pep Querol, la Fulla del Camp i la meteorologia completen la informació. I abans d'acabar, els esports. El nostre company Víctor Tena ens porta tota l'agenda esportiva del cap de setmana. Hola, Víctor. Entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana amb molts partits de competició per als equips de la comarca dels Ports. En futbol regional, segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, Club de Futbol Traiguera, Morella Futbol Club. El dissabte a les 9:30 hores, al Camp del Colomer de Traiguera. A la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, Club Esportiu Cintorrà, Club Esportiu La Pobla Tornesa, el diumenge a les 16 hores, al Camp del Pla de Mitjull de Cintorres i Club de Futbol Vilafranca, Càlix Club de Futbol, el diumenge a les 10 hores, al Camp del Cerrito de Vilafranca. En futbol base categoria juvenil,
Club Esportiu Cabanes, renomar el Sport Futbol Club A, dissabte a les 18 hores al Camp Ricardo Martín de Cabanes. I renomar el Sport Futbol Club B, Vinaròs Club de Futbol C, el dissabte a les 7:30 hores a la fàbrica de Giner de Morella. En categoria cadet, Atlético Burriana Salesianos, renomar els ports dissabte a les 10 del matí al camp Joan Manuel Canós de Burriana. En categoria infantil, Orpesa A, renomar els ports A, diumenge a les 11:45 hores al camp municipal d'Orpesa. I renomar els ports infantil B, Club de Futbol Nou Jove Castelló B, el dissabte a les 11:30 hores al camp del Pla de Mitjull de Cintorres. En categoria Leví, primer toque Club de Futbol E, renomar els ports Futbol Club, dissabte a 10:45 hores als camps del Xenxo de Castelló. En Benjamins, Borriol A, renomar els ports A, diumenge a 11:30 hores al camp del Palmar de Borriol, i renomar els ports B, Benicense B, el diumenge a les 11:30 hores al camp del Cerrito de Vilafranca. En Prebenjamins, renomar els ports Futbol Club, Penyíscola, diumenge a les 10:30 hores al camp del Cerrito de Vilafranca. En bàsquet, categoria júnior, tenim dos partits. Club Bàsquet Burriana, Club Bàsquet Femení Morella Júnior, avui divendres a les 20:30 hores, al pavelló de la Bosca de Burriana, i Club Bàsquet Femení Morella Júnior, Club Bàsquet Burriana, el diumenge a les 18 hores al Centre Esportiu Jaume I de Morella. En categoria infantil, Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Burriana, dissabte a les 11 al Centre Esportiu Jaume I de Morella. En categoria Leví de segon any, tenim el partit Club Bàsquet Port de Sagunt, Club Bàsquet Femení Morella, el dissabte a les 13 hores al pavelló José Veral de Sagunt, del Port de Sagunt. En categoria Leví de primer any, Club Bàsquet Almassora, Club Bàsquet Femení Morella, el divendres a les 18:30 hores al pavelló municipal d'Almassora, i jugaran un altre partit el diumenge. Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Benicarló, el diumenge a les 10 del matí al Centre Esportiu Jaume I de Morella. En categoria Leví masculí, segona zonal, Club Bàsquet Vinaròs, Club Bàsquet Femení Morella, el dissabte a les 11 al pavelló de Vinaròs. I en Benjamins, Club Bàsquet Port de Sagunt, Club Bàsquet Femení Morella, el dissabte a les 13 hores al pavelló José Veral del Port de Sagunt. I en frontenis, a la primera divisió provincial, Vilafranca, altura C, el dissabte a les 16 hores al frontó municipal de Vilafranca. Jornada molt completa i en doble partit per alguns equips de bàsquet que recuperen partits suspesos en les jornades aplaçades per la dana. Pel que fa a la meteorologia, avui divendres continua l'ambient ventós, però que anirà afluixant durant el pas del dia. Per al cap de setmana s'espera unes jornades on les temperatures es mantindran respecte a tota la setmana. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Sport Ràdio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Divendres ennuvolat pel matí, però obrint-se clars durant la jornada. A primeres hores del dia han hagut precipitacions dèbils en algunes zones de la comarca, acompanyades d'un descens notable de les temperatures. Vents forts de certs que aniran minvant la seva força durant el dia i canviaran a component est bufant fluixos. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha enregistrat a Coratxà amb 1,4 graus. La màxima d'ahir es marcava a Forcall amb 17,7. Dissabte s'anuncia com un dia gris i amb temperatures mínimes baixes, semblants a les d'avui. Les màximes, en canvi, poden pujar. Els vents bufaran fluixos de component sud i no s'esperen precipitacions. Diumenge també ennuvolat amb vents moderats de sud i temperatures màximes sense canvis. Les mínimes pujaran considerablement.